El Toriyama era un autor força excèntric degut a que combinava una improvisació del guió pràcticament total amb un coneixement dels seus personatges i del món que dissenyava com pocs s'han vist al seu gènere. Sí, se li oblidaven alguns detalls, però això només demostra la naturalitat amb la que escrivia la seva obra i podia anar lligant les noves idees que tenia. Això feia que sovint prengués decisions valentes, que fan que la seva obra destaqui entre la competència. I la primera gran curiositat narrativa ja la trobem a la saga dels guerrers, i no és altra que el paper que li dona als Raditz, tan rellevant i tan insignificant alhora. Rellevant perquè és qui ens introdueix al passat del Goku d'abans d'arribar a la Terra, i amplia l'horitzó de la sèrie, que fins llavors s'havia limitat a una versió fantàstica del nostre planeta, a una aventura que abarcarà tot l'univers. Però al mateix temps només dura 5 capítols del manga i en parlen com a molt un parell de capítols més, i no precisament per fer-lo quedar bé. El que seria esperable d'una sèrie d'aquest gènere és que el recurs del germà del protagonista s'aprofités en un altre sentit, i posaré varis exemples. A One Piece, tota la família del Luffy són els més dopats de la sèrie i això justifica que ell encara ho sigui més. A Naruto també el fan ser fill del Totpoderós i tenir la guineu de 9 cues a dins per justificar el seu desenvolupament extraordinari. A Yu Yu Hakusho també se'ns revela que el Yusuke és descendent del Raisen o l'Inuyasha, fill d'un dimoni llegendari. Fins i tot a Toriko, una grandíssima sèrie, per cert, ja li dedicaré un off-topic en el futur, s'aprofita d'aquest recurs, i ja no diguem en una sèrie tan de moda actualment com és Baki. I és que és lògic, ser fill d'algú extraordinari justifica poder despertar poders extraordinaris en un moment donat, i sense cap més justificació que ser qui ets, cosa que va a la mar de bé en un shonen de combats, dopatge justificat sense pensar massa i tira avall que fa baixada. Però el Toriyama en Bola de Drac i el Raditz fa el contrari. Fins a aquell punt el Goku era un ésser misteriós i que seguia el prototip d'heroi que hem descrit als exemples anteriors, amb una força sobrenatural i un immens potencial ocult que se li despertava segons li convenia al guió i que es justificava pel seu origen misteriós. Per exemple, quan veu l'aigua supersagrada a la torre del Fullet Karin per lluitar contra el cor petit pare. I si Bola de Drac fos com les altres sèries que hem descrit, la saga dels guerrers hagués anat de la següent manera. El Raditz hauria arribat a la Terra per reclutar el Goku. Aquest s'hi hauria negat tal com passa la història que coneixem, però el Raditz no seria el seu germà. Només seria un enviat del seu autèntic germà, el príncep Vegeta, amb 2 de llinatge real i potser fins i tot el Goku sent un proscrit per tenir un potencial massa alt, estil el que li acaba passant al Broly, cosa que li permetria justificar un potencial pràcticament sense límits. Però en comptes d'això, el Goku és d'un llinatge de guerrers de classe baixa. I, lògicament, a la rivalitat entre el Goku i el Vegeta que coneixem s'hi afegiria l'element de lluita fraternal entre el germà proscrit criat a la Terra i el germà que ho ha tingut tot de petit criat com a príncep dels guerrers de l'espai. Però el Toriyama no és un autor típic, i just en el moment que entra amb més detall sobre com funcionen les lluites de Bola de Drac i crea unes regles de les que ja no es podrà deslliurar en tot el que queda de sèrie, és quan decideix limitar el protagonista i el recurs que tenia dels seus orígens al mateix temps que justifica perfectament el progrés que havia fet el Goku fins a aquell punt. Comencem per la justificació. Per la seva condició de Saiyà, era lògic que el Goku fos capaç de superar tots els obstacles que es pogués trobar a la Terra. I ara la limitació. En ser de classe baixa i entrar a la història per quedar-se un guerrer de classe alta com el Vegeta, el seu progrés ja mai podrà estar justificat simplement per ser qui és. El Toriyama haurà de respectar la condició de guerrer de classe baixa del Goku i traspassa al Son Gohan la condició de protagonista típic amb un potencial ocult immens, que justifica pel fet que el Gohan és un mestís entre Saiyà i humà, i com això d'alguna manera produeix éssers més forts. Però, com tots sabem, el Son Gohan mai acaba prenent del tot el rol de protagonista de les mans del Goku, que el segueix tenint durant tota la sèrie, cosa que ens deixa aquest escenari particular on el Toriyama s'haurà d'empescar idees constants per fer evolucionar el personatge i que no quedi per darrere dels qui estan, per naturalesa, més ben dotats que ell pel combat. Les justificacions de com el Goku aconsegueix estar sempre per davant dels altres és un tema que deixarem per més endavant, però ja us avanço que mai es deu a cap poder ocult seu ni regalat. Bé, fins a Bola de Drac Super i les formes 10, almenys.
Per tant, el Toriyama no només decideix limitar què podia fer als seus combats posant números als cops, als atacs i el resultat d'aquests sobre els seus lluitadors, sinó que al mateix moment també decideix limitar el progrés del protagonista basat en els seus orígens, que és la justificació més fàcil i abusada de tot el gènere al que pertany l'obra. I tot perquè el germà del Goku és el Raditz i no el Vegeta, una decisió excèntrica que tindria un impacte brutal a tota la sèrie i al personatge del Goku a partir d'aquell moment. Espero que us ho hagueu passat bé amb aquest vídeo i si se us acudeix alguna altra excentricitat del Toriyama, me la feu saber als comentaris. Salutacions!